Bon dia, estimats oients! Nosaltres som el Nil i el Roc i estem aquí per parlar-vos de cine. Però tranquils, que no us avorrirem amb el típic llenguatge tècnic que només entenen els autèntics cinèfils. Estem aquí per entretenir-vos parlant del nostre hobby preferit, no per torturar-vos. I volem deixar clar que tot el que diguem aquí no és més que la nostra humil opinió. Comencem! Comencem el programa veient què hi ha de nou als cinemes, amb la secció que de moment anomenarem la cartellera. Aquesta setmana les pel·lícules més destacades de la cartellera són Terrifier 3, Aparentment és una pel·lícula molt de gore que podria ser perfectament un vídeo d'aquells que un assassí en sèrie et penjaria a la Deep Web. Gladiator 2, que aquesta pel·lícula és prou destacable com per posar un fragment del tràiler. Ara sóc el teu amo, però quin cap et puc oferir? Amb el general ja faig. Roma m'ho ha pres tot. Però obtindré la meva venjança. Lucy, pren la força del teu pare. Es deia Màxim. I jo el veig en tu. Jo no lluito pel poder. Lluito per alliberar Roma d'homes com ells. Això és la guerra! Guerra de debò! Preparats per embestir! No és massa històricament correcte. No gens. Es podria dir que es passa en la història de l'antiga Roma per l'Arc del Triomf. La història sembla ser la de la primera pel·lícula, però amb personatges diferents. No, diferents, però de la mateixa família. El protagonista és el net del de Gladiator 1, i sembla que també s'ha de fer gladiador per venjar-se d'un emperador. Però això sí, és un espectacle d'acció violenta i trepidant que tampoc està pas malament. Aquesta última setmana també s'ha estrenat Wicked. Es tracta d'un musical del món del Mag 2 convertit en pel·lícula. Des de mesos abans de la seva estrena, Wicked ha estat envoltada de moltes polèmiques, encara que estaven més relacionades amb la seva promoció que amb la pel·lícula en si. Ara s'ha estrenat amb un èxit brutal a la taquilla i la crítica l'ha puntuat amb una nota bastant bona. Però continua sent polèmica. Hem estat mirant les ressenyes de l'audiència i o els ha agradat molt o l'han odiat profundament. Jo personalment dubto que la vagi a veure perquè no m'agraden massa els musicals. Aquest divendres s'ha estrenat també Winnie the Pooh i el Bosque Sangriento. Una pel·lícula de terror amb el Winnie the Pooh? No n'havien fet una ja. Sí, fa un temps els drets d'autor de Winnie the Pooh van passar a ser d'ús universal i a algú se li va acudir de fer una pel·lícula de terror amb ell. Això passa normalment amb aquests personatges. Crec que també està en producció una del Mickey Mouse ja. Però aquesta del Winnie the Pooh era bastant dolenta, la veritat. Era un típic slasher amb personatges adolescents que van a una casa al bosc i el Winnie the Pooh els mata a tots. Però sembla que els va anar bé, perquè ara n'han volgut fer una seqüela. I per últim, ahir es va estrenar Vaiana 2, una altra seqüela innecessària de Disney. Pel que hem vist al tràiler, no sembla aportar res de nou i l'humor és bastant lamentable. Però suposo que no podem jutjar-la abans d'haver-la vist. També les crítiques de la gent que l'ha vist no la deixen en bastant bon lloc i permeteu-me que us digui que sembla una brossa de pel·lícula. Molt probablement sigui així. Però, per cert, l'actor de Dwayne Johnson, o La Roca com li vulguis dir, que fa d'actor de doblatge també a Vaiana 2, ha fet una nova pel·lícula que es diu Red One. Ara en parlarem a la següent secció, que de moment li diem La Tertúlia. Pues aquesta pel·lícula de Red One és una pena, perquè el gran actor Dwayne Johnson no para de fer desastres en taquilla i en crítica, i aquesta sembla que no ha estat una excepció.
entenc que amb gran actor et refereixes només a la mida, no? Doncs sembla que sí, perquè aquesta última pel·lícula ha recaudat menys de 100 milions de dòlars, que pot semblar molt, però la pel·lícula n'ha costat 250 milions. Però això és un desastre, com una catedral, però, a veure, era d'esperar. Totes les pel·lícules de La Roca han estat, com li podríem dir? Una brossa, perquè en totes les seves últimes pel·lícules la crítica no l'ha deixat per més d'un 5, i si agafem les seves últimes 5 i fem una mitjana, no supera el 4 sobre 10. És una nota bastant baixa, la veritat, però és que es queda sempre amb el mateix tipus de personatge, no?, aquest actor. Home, i també que, a part de ser el mateix, sempre vol guanyar. I, de fet, crec que el contracte diu que no pot perdre una baralla en cap pel·lícula. Jo el que he sentit també és que si li donen un cop a la cara cobra no sé quants milions d'euros més. Això està en el seu contracte i no es pot canviar. També la pel·lícula, justament aquesta, que l'hem vist, hem fet el terrible acte d'anar-la a veure allí, la violència no semblava massa creïble. No, i la veritat és que ens hem sentit una mica estafats per la pel·lícula, tot i que sabíem que seria ja molt dolenta, però és que és una pel·lícula que ha costat, digue-m'ho si m'equivoco, però crec que 250 milions de dòlars, no? Sí, ho hem comentat abans, però sobretot ha estat per això, per pagar a La Roca, que només que li faiguis un cop ja li has de pagar més perquè, pobret, si no, se no fes. Sí, a més arribava tard als rodatges, i de manera que s'havia de pagar tot el personal de la pel·lícula durant dies més perquè La Roca no arribava. No. Crec haver llegit que un dia va arribar 8 hores tard o així, que només pel càtering ja es deuen haver gastat un dineral. 8 hores tard, no sembla que tinguessin massa temps per continuar gravant. No, i després que tot el tema d'això de les baralles es veu, només pot empatar, no pot perdre, no el poden pegar a la cara, tampoc pot perdre, llavors acaba resultant que les seves pel·lícules no poden fer res amb ell perquè no deixa llibertat per al guió. Clar, però aquí La Roca està com cometent l'error de barrejar massa els seus personatges amb la seva persona com a actor. Vol que les dues coses siguin el mateix i ser reconegut com l'home invencible. L'actor, els personatges que no poden ser derrotats. Clar, després fa poc va fer una pel·lícula de superherois on crec que era un superheroi o... Bueno... Era un antiheroi. Bueno, sí, un antiheroi raro, però clar, la pel·lícula no té sentit si saps que no pot perdre. I el protagonista llavors deixa de tenir sentit ni gràcia. De fet, la pel·lícula aquesta la va fer perquè el seu objectiu era... Aquesta pel·lícula era de l'univers de DC, amb el Superman i el Batman i aquests personatges. I el seu objectiu era derrotar Superman a la següent pel·lícula. I per això va voler fer aquesta pel·lícula introductòria. Sí, però tinc entès que després li van cancel·lar el projecte i ja no en faran més d'així. Sí, van cancel·lar tot l'univers de DC en realitat, després d'aquest fracàs. Però és que La Roca és una persona que sembla ser bastant ambiciosa perquè només de seqüeles de les pel·lícules que ja ha fet en té planejades 12, a més de les altres pel·lícules que pot arribar a fer. I entenc que són seqüeles de pel·lícules que tampoc deuen ser la gran cosa, no? No, ves, aquesta de Baiana 2 que hem comentat, després crec que vol adaptar la pel·lícula de Baiana, famosíssima, és bastant bona en realitat Baiana, de dibuixos, però la vol adaptar en persona, i crec que es farà implants de cabell o algo perquè si no ho aconseguirà. Una perruca no és suficient. No ho sé. Però el cas és això, que també és un tio que vol agradar a tothom, vol que tothom li caigui en gràcia i al final això l'acaba convertint a ser una persona odiada pel públic. Sí, durant molts anys va ser estimada per l'audiència en realitat, però ara se'l veu com una persona més falsa, no? Més... Sí, i també ara ha posat de moda ell que quan te'l trobes has de jugar al pedra, paper, tisores amb ell. Això és veritat, I com? Ell sempre treu pedra. I es veu que sí, que has de fer això si te'l trobes. Si no s'enfronta contra tu, et pega, sí. I penseu que no pots perdre contra ell, està prohibit. Yeah. A més, ell a les seves pel·lícules no pot perdre cap combat, però sempre és bo, no? Sempre és protagonista de valors ferms i tal. Clar, no, mai dirà res fora de to, tampoc, no. No, i no té cap evolució de personatge, en realitat. No, perquè s'ha construït un personatge que està a la seva última pel·lícula de fa 10 anys, a ara i que farà d'aquí 5 anys, si continua així. Sí, no és del tot actuar, diguem-ne, perquè és
actuar d'un mateix no té massa sentit. Clar, i sempre fa les mateixes cares, o pujant una cella, o sorprès, però al final... Al final cansa. Bé, vols que comencem a parlar de la pel·lícula aquesta que hem vist d'ell? Sí, potser sí. La pel·lícula aquesta, Red One, tracta... És que jo no ho vaig acabar d'entendre. D'una agència que vol defensar el Pare Noel i a les criatures mitològiques. Sí, tracta bàsicament del segrest del Pare Noel. Ara posarem el tràiler perquè tingueu una mica idea de què estem A veure parlant. si s'entén. $497, 498, 499, 500. Hay que poner más peso. Sí, entendido. Te veo bien, Nick. Red One se ha puesto en marcha. Buenas noches, señoritas. ¿Por qué estáis tan nerviosas? Claro, ha venido vuestro amorcito. Vale. ¿Quién está con Red? ¡Brecha! Se han llevado a Nick. Hay que encontrarlo. Voy a llamar a Giacomo Ali. Es el mejor rastreador del mundo. Es una leyenda. ¿Qué hago aquí? Anoche, Red One, también conocido como San Nicolás de Bari, fue secuestrado en el complejo Polo Norte. ¿Me está diciendo que han secuestrado a Papá Noel? García. ¿Pero qué demonios? Este tío no es de fiar, está en la lista. ¿Qué dices? Sí, en la lista, MN4. ¿Estás diciendo que este payaso es un malo nivel 4? ¿Un malo nivel 4? ¿Te vas a reír? Nos vas a ayudar a encontrar a Nick. Venga, vamos. Bueno, pues aquest és el tràiler de la pel·lícula. A veure si som capaços de posar-li un gènere. Un gènere perquè sembla d'acció, de comèdia. Sí, jo ho havia interpretat com una pel·lícula d'acció cutre que tenia com a context una versió del Pare Noel més governamental, més com si fos una agència d'espies, una agència del govern, però al final tampoc era una pel·lícula d'acció en realitat. No, perquè les baralles es limitaven a donar-se patades als genitals i ja està. Sí, era com una pel·lícula nadalenca d'aquestes que fan a Netflix, que des del novembre, perquè ja és Nadal al novembre, fins a finals de febrer, tot el catàleg de Netflix està ple de centenars de pel·lícules clòniques de Nadal. Doncs era això, però barrejat amb aquesta acció trista per a nens de 10 anys, entenc. I, bueno, dona-li 6 mesos per a que estigui al catàleg de Netflix, aquesta pel·lícula. Sí, de fet, havia de ser per una plataforma, no sé quina exactament, però al final la van passar als cinemes perquè havien de recaudar més, perquè se'ls havia anat el pressupost. No, i la pel·lícula en si, el que intenta vendre, que hi ha actors famosos, crec que hi ha aquest La Roca, el Chris Evans, que fa de Capitán Amèrica, els Vengadores, hi ha un altre que ja és gran, però que era famós en la seva època, però al final fan tots el mateix personatge que fan sempre i és a veure qui és més xulo i qui és més fort i qui és millor. Sí, i això que estàvem dient de que els personatges que fa La Roca sempre han de ser rectes en valors i tal, en aquesta pel·lícula hi ha el personatge del Chris Evans sí que té com una evolució, és una evolució que veus molt lògica quina serà i no té cap mena de gràcia la pel·lícula en realitat, però és entretinguda més o menys perquè et van llançant efectes i llums de colors a la cara. Sí, bueno, entretinguda agafada amb pinces, perquè, és més, amb aquella hora quan vam anar a veure la pel·lícula, un dissabte a la nit, feien el Barça, i em vaig haver de perdre el futbol per veure això, i això és el que em va fer més mal. Sí, jo, desgraciadament, porto una setmana malalt per culpa d'haver anat a veure aquella pel·lícula. Tot malament, no en tenim gens de bon record. Bueno, potser vam riure, però no vam riure dels acudits de la pel·lícula, vam riure de la mateixa pel·lícula perquè hi ha un moment on es posen molt serios, un actor mira a l'altre i li diu «Tenemos que salvar la Navidad». I això potser és el més graciós que passa en tota la pel·lícula i no és un intent de fer riure. No, ho deia La Roca molt seriosament, com a objectiu vital, superimportant. Amb la seva única mirada de roca que et mira i li dius «Home, si et diu que has de salvar la Navidad, pues yo la salvo si me lo dices así, porque si no, no».
Sí. I bé, la Roca i el Chris Evans bàsicament el que han de fer és rescatar el Pare Noel de les mans d'una dolenta, que és també una dolenta típica de Disney, que no para de dir frases que sembla que hagi generat ChatGPT. Els guionistes no es van trencar molt el coco fent això. No, la veritat és que no. I no sé si tens alguna cosa més a comentar sobre la pel·lícula. Bueno, a veure, jo crec que ja l'hem deixat prou malament. Òbviament no recomanem anar-la a veure si no vols passar un mal rato. També té faltes de coherència. Sí, moltes. El seu univers està molt mal muntat, perquè sembla que això, que sigui una pel·lícula sobre una agència governamental i de sobte et treuen no sé què del món mitològic. Es veu que existeixen follets, fades, trolls, ossos polars parlants. Sí, i també al principi plantegen una cosa de que regalen regals. És que tampoc ho diré sense fer spoiler, però bueno, com és al principi surt un nen dient que el Pare Noel no existeix perquè ha trobat regals a casa seva, i després apareix el Pare Noel repartint regals. Tots els regals en una nit. O sigui, al final és una pel·lícula nadalenca clàssica, perquè l'explicació aquesta governamental no afecta en res en realitat, perquè el Pare Noel igualment va amb el seu trineu màgic, amb rens màgics, a repartir regals en una sola nit. Sí, jo crec que la pel·lícula ha intentat ser massa ambiciosa i s'ha estampat. Sí, i amb això del món mitològic anaven apareixent diverses funcions màgiques d'aquest món. Per exemple, hi havia un aparell que convertia les joguines en objectes utilitzables i que el Chris Evans li preguntava a la Roca, que era l'expert en l'ús d'aquests objectes màgics, si podia convertir una joguina de la Wonder Woman en una persona real. No tenia cap segones intencions el Chris Evans amb això, ho feia només per provar. Sí, per curiositat. I el cas és que la Roca sempre li responia a les seves propostes de fer servir la màgia totalment coherents amb el que li havia explicat fins a aquell moment, amb la frase de «no funciona així». De manera que sempre que alguna situació es podia resoldre amb aquell objecte màgic que realment podia haver resolt tota la pel·lícula molt fàcilment, la resposta dels guionistes és «no funciona així», per poder seguir amb la pel·lícula i allargar-la fins a les 2 hores. I és més, hi ha un moment que es contradiuen perquè la Roca explica que no pot convertir joguines en persones, però després agafa un ninot d'una gallina i el converteix en una gallina de veritat. Sí, és com la seva mascota, que sempre porta a la butxaca. No té sentit. Això és la pel·lícula, personalment no la recomanem. Bé, podríem parlar d'altres pel·lícules nadalenques, perquè ja que hem parlat d'algo tan terrible, que és un intent de pel·lícula de Nadal, intentem parlar de bones pel·lícules. Anem a la recomanació. Si realment voleu veure una bona pel·lícula de Nadal, no una d'aquestes de Netflix, sinó una pel·lícula de Nadal de veritat, no feta amb intel·ligència artificial, perquè ja sabem que Netflix tot ho fa a Mia a dia d'avui, recomano que vegeu Klaus, una pel·lícula bastant bona i amb valors de veritat, i no les frases cursis que deixaven anar a la pel·lícula aquesta de Red One. Amb aquesta pel·lícula no quieren salvar la Navidad? No, en aquesta pel·lícula el context és que un carter ha de viatjar fins a un poble àrtic, un poble molt allunyat de la civilització i molt gèlid, i fa molt de fred allí, i la pel·lícula bàsicament tracta de l'origen del Nadal. És un origen inventat en aquesta pel·lícula, però ho fa des d'una perspectiva bastant bonica, la veritat, del Nadal, i no aquesta visió estranya de Red One, que no ens ha acabat de convèncer. És una bona pel·lícula per veure en família, i de fet diria que és per tots els públics, perquè Nil, sabràs que normalment quan una pel·lícula diuen que és per tots els públics és que és per nens petits que no saben distingir massa bé. Això és veritat, i també quan una pel·lícula es fa per tots els públics s'intenta que els nens es mengin qualsevol cosa, perquè clar,
la gent de Hollywood es pensa que els nens petits no són crítics, però en realitat sí, si li poses una bona pel·lícula l'apreciarà més i li acabarà marcant més que una pel·lícula que no és bona. Però clar, sí que és cert que si sempre se'ls alimenta amb pel·lícules dolentes deixaran de ser crítics i després quan es facin grans que aniran a veure al cine pel·lícules com Red One que no tenen cap mena de valor i no aporten res a la teva vida, perquè les pel·lícules poden aportar-te coses bones en el teu dia a dia. I aquesta pel·lícula de Klaus que estàvem parlant és una pel·lícula feta amb animació i potser això es pot tirar enrere en un primer moment, però heu de saber que l'animació no és exclusiva per als nens. L'animació tampoc és un gènere, sinó que és simplement un mètode per fabricar pel·lícules. És més, jo he vist coses amb animació tan impactants o fins i tot més que algunes coses fetes, actuades amb persones, perquè allí tenen llibertat absoluta per fer el que vulguin. Llavors l'animació se pot portar a límits increïbles. Sí, això és cert. I en aquesta pel·lícula, que parlàvem abans de l'acció de Red One, que eren només patades als genitals i que no tenien cap mena d'emoció les baralles per això de que el Dwayne Johnson, la Roca, guanya. Sí, guanya sempre i per tant no hi havia cap mena de tensió. En aquesta pel·lícula hi ha més acció que a la pel·lícula de Red One, que és una pel·lícula que ja hem dit que teòricament era d'acció, i a més, tot i ser d'animació, està millor, és més emocionant que no pas a Red One. Jo no l'he vist, però almenys el tràiler i el que m'he mirat per sobre és una pel·lícula molt bonica que té unes il·lustracions, unes animacions molt pulcres i és tot entra molt per la vista. Però, independentment d'això, jo el que recomano és que quan es vulgui veure una pel·lícula per Nadal, doncs miris un clàssic, mires una pel·lícula antiga que et recorda si ets més gran, a quan eres jove, algo que t'hagi agradat, i així és una bona forma de gaudir el Nadal, no veient tot això que Netflix et posa al davant. Sí, a més, pots veure pel·lícules que ja has vist anteriorment i descobrir coses noves en elles. No fa falta que sempre estiguis veient noves pel·lícules. De fet, és més interessant veure una pel·lícula bona que ja has vist que no veure aquestes brosses que fa Netflix. Clar, hi ha pel·lícules com El Club de la Lucha que tu la veus un cop i t'agrada, però la veus per segon cop i t'agrada molt més perquè lligues tots els caps i és tot molt millor. Clar, a veure, El Club de la Lucha no és molt nadalenc, diguem-ne. No, però és això, si tu el que vols és reviure moments de la infància, que és el que busquen les pel·lícules nadalenques, que recordis quan eres nen, doncs mira't pel·lícules que t'agradaven en aquella època. Sí, les pots compartir amb membres de la família o amb amics, perquè les pel·lícules aquestes de les que estàvem parlant, si tu les comparteixes amb amics, probablement t'odiaran, deixaran de ser amics teus. Sí. Tu, Roc, quines pel·lícules associes més a la teva infantesa? A veure, a la meva família, per Nadal, acostumem a veure una pel·lícula que es diu Love Actually, no sé si l'has vist mai. No l'he vist. Doncs està molt bé, és bastant bonica, i no té acció aquesta, però és bastant interessant i està força ben feta. Us la podeu mirar també per aquest Nadal, si voleu. Està bé. I tu, Nil, tens alguna així nadalenca que t'agradi? Nadalenca... Sí, a veure, Solo en casa és un clàssic, però que sempre funciona. La veus amb gent petita, amb nens i això, i està bé, però la primera pel·lícula que recordo haver vist al cine és Pitufos 2. Pitufos 2? Pitufos 2, sí. No la recordo, només recordo que em vaig posar molt trist al final, però tampoc la veuria al Nadal, precisament no. Jo la primera que vaig veure va ser Cars 2, que no és... La 2? La 2, que no és massa bona. Ja, bueno, és pitjor Aviones 2, Existeix i és molt pitjor. Però Aviones 2 de què tracta? Si Aviones 1 ja no tenia cap sentit. D'aviones tracta. Bueno, doncs és això. Podríem... El que hem extret d'avui... S'han de veure bones pel·lícules de Nadal. Lo més important. I no has d'anar al cinema a veure coses com Red One. Sí, perquè atreuen només pels actors que tenen. Sí. I sí que és veritat que abans hi havia l'Star System, que es deia, que era que la gent anava a veure pel·lícules pels actors, més que per la pel·lícula en si, i això permetia que apareguessin noves pel·lícules i no tantes seqüeles, que és el que passa a dia d'avui, que tots
la meitat de les coses que es fan són seqüeles o spin-offs o coses així. Sí, això ja és un tema a part, però és que Disney crec que va publicar que havia planejat més de 10 seqüeles. Seqüeles també live action, que és això de una pel·lícula d'animació tornar-la en persones. És increïble. Sí que fan més coses, però són molt poques. Bàsicament Disney es dedica a comparar franquícies, explotar-les al màxim, destruir-les normalment, com ha passat amb Star Wars, i després comprar una següent franquícia amb els diners que han recaudat. I així n'ha fet. Perquè si s'estampen amb una pel·lícula doncs no passa res, perquè sempre tindran 40.000 seqüeles que els hi donaran els diners. Efectivament. Llavors, anem acabant el programa. D'acord. Podríem fer alguna petita reflexió, així impactant, mirant a la càmera que tenim aquí, pels que ho vegueu en vídeo. La vols fer tu, Roc? Comença tu, Nil. Sí? A veure, reflexió completament pensada i escrita. Disfruta veient cinema i recorda aquests moments nadalencs que has passat sense veure qualsevol brossa que et trobis per damunt. I ja està, ens veiem al pròxim programa. Bon Nadal! Al novembre, 27 de novembre, crec. Sí, ja és Nadal al Corte Inglés. Sí, al Corte Inglés ja fa temps, que és Nadal. A Ràdio La Selva arriba ja el Nadal. Aviat. Bueno, ens veiem. Això ha estat Pla Seqüència número 1 i adeu-siau. Moltes gràcies.